L'abat dels Bojos, acompanyat del seu seguici de diablots, ha arribat aquest dimarts a la tarda reconvert per anunciar la imminent arribada del rei Carnestoltes a la ciutat. Us convoco a tots, jo, abat dels Bojos, el diumenge, dia 8, a les 12 a la plaça de la Porxada, on llegirem l'edicte donant l'ordre de tot el que s'haurà de seguir durant tota la setmana de Carnestoltes. L'edicte reial donarà a conèixer les consignes per alterar l'ordre establert, com ara portar les dues sabates diferents. El discurs del rei Carnestoltes de diumenge l'acompanyaran més de 30 parelles de granollers que faran, també a les 12 del migdia, una ballada de gitanes a la plaça de la Porxada. El carnaval arriba amb novetats a la ciutat. La primera serà dijous, amb el concurs de truites que es fa de troca. Novetats d'aquest any. Novetats? Oh, sí, clar, novetats. Dijous, concurs de truites. Tenim de novetat el somiatruites i també tenim aquest any un vot popular. Novetats, què més? El dissabte, la disfresta. A l'Ens de Serra, amb en DJ Pipo, ball, sopar i concurs de disfresses. També dissabte, dia 14, però al migdia, el swing es farà a Muda la Porxada, mentre que a la tarda s'hi farà el ball de disfresses infantil. El punt àlgid de la festa serà dimarts, dia 15, amb la rua de Carnaval, que arrencarà des del carrer Roger de Flor. Ja ho sabeu, per Carnaval, tot s'hi val! Que soni la música! Que la festa i la disfressa ha arribat a la ciutat! Tot això acabarà dimecres de cendra, amb la vetlla durant tot el dia de Sa Majestat i les activitats prèvies a l'enterrament de la sardina i a la crema del rei Carnestoltes.